La masia de Can Grau a la Roca acull des de fa dies els menors que s'haurien d'allotjar a Can Santa Digna a les Franqueses. El procés, però, està encara acabant-se de tancar i de moment es desconeix quan aquests joves podran anar a l'espai franquesí. L'Ajuntament ha de donar resposta al gran número d'al·legacions que han rebut per aquest tema. Can Santa Digna, la propietat, va demanar desenvolupar un pla especial. En aquest pla especial hi ha hagut més de 300 al·legacions, per tant, tot això té un tràmit que és lent. La Generalitat ja de per si té tràmits lents, doncs quan a l'Ajuntament li entren 300 instàncies vol dir que hi ha una oposició forta per part d'un col·lectiu, per tant, això s'ha d'estudiar bé i s'ha de respondre bé, sempre a nivell jurídic. Colomer explica que les al·legacions han arribat no només a les Franqueses. De veïns de la zona i veïns de la no zona, val? Veïns de Corró de Vall, veïns de la Garriga. L'Ajuntament el que farà és el que toqui legalment. Fins al 2017, la masia de Can Grau a Vall d'Oriolf va ser un convent de monges carmelites. Després, la Fundació Mercè Fontanilla es va comprar la casa i ara, amb un acord amb la Generalitat, s'hi allotgen 24 menors estrangers no acompanyats. L'espai forma part del terme municipal de la Roca, però els joves faran moltes de les seves activitats a Granollers. Els dos consistoris, de fet, formaran part d'una mesa de seguiment per evitar casos de xenofòbia, com ha passat a altres municipis catalans amb centres similars.